I ara us xerram d'un cas ben curiós, el d'en Tomeu Riutort. Aquest futbolista mallorquí ha passat de jugar al futbol amateur espanyol a fer-ho a la primera divisió xeca. Ara intentarà fer-se un lloc un poc més lluny, al futbol sud-coreà. Té 25 anys i ens ha obert les portes de la casa familiar per explicar-nos el seu cas. Llicenciat en farmàcia i a punt de que va INEF, fa 9 anys que es mou en funció dels estudis. Jo sempre he pensat que la vida d'un futbolista és totalment compaginable amb estudis i qui no vulgui veure així, que, bueno, és el seu problema. Format a les categories inferiors del Mallorca, va ser juvenil al Sant Francesc i a partir d'aquell moment... Sempre que m'he mogut, ha estat valorant la part deportiva amb la professional dels meus estudis. La temporada 2009-2010 se'n va anar a jugar a un equip aragonès de tercera divisió i estudiava a prop de Lleida. La idea d'anar-me a fora la tenia des del principi i va ser quan passat 2 anys de Barbastro vaig decidir que era el moment de tornar a intentar. Vaig tornar a intentar i vaig tenir la sort de poder continuar més estudis amb un Erasmus a Praga i jugar ja a primera divisió un equip totalment professional, que bueno, és una experiència boníssima. Ha viscut una temporada molt interessant al Victoria Zivkov, però arribats a aquest punt va mirar on podia seguir amb els seus estudis fora d'Europa. He demanat la mobilitat, que sigui mobilitat aquest tipus d'Erasmus fora d'Europa, a Seul, me l'han donada i res, i ara me'n vaig cap allà. Se'n va cap allà perquè els seus contactes ja han dit que té possibilitats de jugar a qualque equip de Seul de primera divisió. Tenim el contracte firmat des d'aquí tant en fora. És complicat, és un país d'equipos interessats a Seul i una vegada estigui allà, pues ja farem el que hem de fer per convèncer la gent d'allà i jo crec que no tinc la confiança en que tot anirà bé. Per un jugador que, per exemple, com jo, que crec que és molt difícil ja poder arribar a un primer nivell, crec que anar fora ens dona algo que aquí no tenim, que és jugar un futbol professional. Amb aquesta il·lusió partirà d'aquí un mes Tomeu Riutort, estudiarà INEF i si tot va bé serà futbolista professional a Corea del Sud.